A què collons aneu, home? A què collons foteu, subnormals? Sou uns fills de puta, home! Home, que valents que sou, que valents! Home, ensenyeu la cara! Valents! Sou uns desgraciats, home! Ets un xulo! Ets un xulo! Ensenya la cara! Has anat a pagar gent per la cara! Ensenya la cara! Ensenya la cara! Quins collons, la gent aquí s'encuda, home! Quina barra que tens, nano! Quina barra! Tens una barra? No. Collons, home, pallasso!